pare. Mon pare, què fas? Què fas aquí? Oh, vinga, vinga. Anem. Anem, mon pare. Anem. Quin avorriment, eh? Tot el dia aquí tancats. I damunt fa una calor insuportable. Sap, padrí? Tothom diu que estàs malament del cap i que no saps el que fas. Però en el fons jo t'entenc. Entenc que te'n vulguis anar. I si t'he dit la vera, jo també qualque vegada partiria. Agafaria porta i m'aniria el més lluny possible. I no tornaria mai. Veuria món. No sé. Faria qualque cosa important. Però no puc. No ho puc fer. No li puc fer això a mon pare. Ell no ho faria. Bé. Tanta sort que tenc que tu, padria, que sempre m'escoltes. Sí, sí, està bé, sí. Sí, ja l'hem trobat, sí. Sí, no se preocupi, gràcies. No. Bé, m'he descuidat un moment per anar a fer una feina i m'ha fuit. Sí, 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 s'ha d'anar alerta, sí. Bé, perdonin les molèsties, eh? Moltíssimes gràcies. Sí, sí, gràcies. Adeu, adeu. Se pot saber què he de fer amb vosaltres dos? Què fas?
Un pare! Recon ses coses. Demà de matí anirem a ciutat. M'enduré per dia a una residència. Què? Què? No. Atura! Basta! Només tenies una punyetera feina. Una! Cuidar és padrí. Així que ara no me venguis amb històries. Ah, sí? La tenia. Perquè a mi m'adona que l'únic que se preocupa per ell són jo. Sí, ja veig com te preocupes, tu. Te preocupes tant que quasi el mates. No m'aixerris dir així. T'aquests, un desagraït. Jo m'exap l'esquena tot el puto dia perquè vosaltres tingueu un sostre i un plat de menjar, calent. I com ho pagau vosaltres? No feis més que donar-me problemes. Ah, sí? I el padrí no va fer el mateix per tu? Eh? I com li pagues? Tancar-lo a una residència. Una residència de mala mort. Que haurà de demanar permís fins i tot per anar a pixar. Un pot d'humanitat. Marc, ell està malalt. Un dia d'aquest mos cobrarà per un pou. I què? Te'n faràs càrrec tu? No podem vigilar-lo per sempre. Jo me n'he d'encarregar de la finca. I tu hauràs de tornar a escola. Estarà bé. T'ho promet. Au, a jeure. Si el deixen tot sol, se morirà. Acaba de fer sa maleta. Demà de matí partirem prest. Pare, espera! Un pare! Què passa? Espera, un pare! Ja sé per què el padrí se n'anava. Ah, sí? El padrí no ha vist mai la mà. Per això s'escapava, per anar a veure la mà. Ah, sí? I tu com ho saps? Mira, he trobat això entre les seves coses. El padrí quan era jove tenia un amant. El que després ella se m'ava d'anar a la costa a viure i no se van veure més. Sí que és això, eh? No, i se'l tenia ben calladet. Hem d'anar a la platja a veure-la. Marc. Hem d'anar a la platja, hem de trobar aquesta dona. Marc, aquesta carta té 58 anys. Per això, no hi ha temps a perdre. Marc, deixa de ser tan pesadet, eh? No veus que els de la residència estan esperant? Ja el duen un altre dia, tranquil. No, era el seu somni. Basta. És el que ell vol. Si no el duen, se morirà. Basta! Eh? Posa't tranquil, eh? Ja el durem un altre dia. Au, vinga, va, cap en el cotxe. Que no, que aturis. Sí, t'he dit. Que l'hem de dur! Que no, aturis! Que són ton pares!
Què, mon pare? Vos ho imaginàveu així? Mon pare, prou. Prou, mon pare.